veritat que estem en lluita tots aquests dies. Estem intentant que les coses canviïn, però ja n'hi ha prou, no ens escolten. Amb les paraules no estem arribant enlloc, amb els pactes tampoc. Ja n'hi ha prou. És el moment no només de declarar que estem resistint, és el moment de fer un pas endavant i deixar de resistir per prendre les universitats i intentar confluir totes les lluites. Són molts els companys que estan amb les lluites i per tant únicament si ajuntem aquestes lluites podrem realment aturar el que estem vivint. A partir del dia 23 ja hi ha hagut algunes mobilitzacions prèvies. A partir del 23 les universitats començaran una altra tornada de lluites. El dia 29 tenim convocada una vaga que intentarem que conflueixi. No és el punt final, sinó que és un altre inici que continuï cap a les mobilitzacions. Intentem que tots els col·lectius que estiguem en lluita trobem el moment d'unir-nos i frenar tot el que està passant. Els companys de TNB tenen convocades, intentarem confluir amb les mobilitzacions del 23, el 27, el 29 i, com deia, és el moment de deixar les paraules i començar a actuar. Barcelona i els carrers han de ser nostres, ells ens necessiten i nosaltres tenim la resposta. Deixem de declarar que estem en lluita i comencem a actuar totes juntes.